bueno, coincidint amb l'època d'hivern, ara estic jo de pretemporada, llavors l'esquí de fons és un esport que m'ha agradat molt sempre, em va perfecte per la enduro, llavors aprofito molt per fer la pretemporada fent l'esquí de fons. I aquí a Tuixén, pues, l'estat de les pistes, l'estat de l'estació, com està tot ben cuidat, llavors em ve ideal per a mi per entrenar, tant hi ha gent entrenant que competeixen amb sol esquí, hi ha famílies que venen a esquiar tot el dia, bueno, l'estat de les pistes, l'estat de l'estació és tot ideal.